Hola, estem un altre cop aquí al consultori. Avui parlarem de temes de sexualitat, de parella, de psicologia. Tenim tres preguntetes per llegir. Mireu, ens diuen: "Hola, sóc una noia de 15 anys i l'any passat li agradava un amic meu. Em tractava superbé i es notava que li agradava, però a mi no m'agradava i a més, quan quedàvem no se'm llançava, així que vaig dir que no volia res i ell ho va passar molt malament. Ara, un any després, tornem a tenir amistat, però ell ja m'ha oblidat i tonteja amb altres noies i a mi em molesta. Ara no sé què em passa, m'arrepenteixo de no haver tingut res amb ell. Creieu que m'agrada de veritat?" Doncs el que et pot estar passant senzillament és un efecte rebot. Algú que abans li interessaves, ara no mostra interès per tu i això et descol·loca, d'acord? Perquè ens agrada que algú s'interessi per nosaltres. Això no necessàriament vol dir que t'agradi. Deixa passar el temps, deixa col·locar bé els teus sentiments i ja ho anirem veient. No et forcis a sentir res que potser no està passant, d'acord? Anem a per una altra consulta. Ens diuen: "Un noi de la classe va estar sortint amb una amiga meva. S'ho van deixar fa poc. A mi, ell m'agrada i sembla que tonteja una mica amb mi. Inclús li ha dit a una amiga meva que es va equivocar i que hauria d'haver sortit amb mi en lloc d'amb l'amiga. Però a mi em mira de reull i no em diu res. A dia d'avui encara penso... A dia d'avui em diuen que va dient que sóc maca, però tot això m'està ratllant molt. La meva pregunta és, si no me'l puc treure del cap i ell ha fet tot això, és possible que algun dia acabem junts?" Doncs la boleta màgica no la tenim, per tant, no sabem què passarà. Entenem que ell envia uns missatges, però tu no fa cap pas i tu estàs a l'espera. Llavors pots fer diverses coses. Primer, continuar així en escoltant el que els altres et diuen i en el fons anar-te angoixant una mica més i més. Parlar amb aquella amiga amb la que li va dir que s'havia equivocat i veure si en treus una mica l'aigua clara de tot l'entrellat. O tu també pots fer una altra cosa, ser tu la que fa el pas, perquè sembla que estàs a l'expectativa de que ell mogui fitxa o no, i tu també tens tot el dret del món a poder fer un pas si veus que realment t'agrada. Per tant, assegura't bé el que sents i llavors decideix què vols fer. I bé, sabeu que aquest és l'últim consultori de la temporada, però nosaltres no desapareixem. A adolescents.cat/consultori sabeu que sempre ens podeu fer les consultes sobre psicologia, sobre sexualitat i sobre alimentació, d'acord? Per tant, allà estarem esperant-vos i estarem responent tots els dubtes que ens plantegeu. Moltes gràcies.